La Diputació millorarà tres vies urbanes a la ciutat de Tarragona, dues d'elles al vial de Sant Pere i Sant Pau, mentre que la tercera se situarà a l'accés a Platja Llarga. En aquest punt els treballs ja estan molt avançats i es preveu que acabin definitivament el mes de juny. S'ha ampliat la via per fer més segur el pas a vianants que van a la platja a peu. També s'han incorporat pilons i reduirà la velocitat. A l'alçada de la urbanització del Rodolat del Moro es posarà formigó a les cunetes per fer-les transitables, mentre que Sant Pere i Sant Pau es reforçarà el ferm.